Allà estaria el 8 d'octubre de 1933. En 18 dies, els meus pares eren de Lorca, en 18 dies decidiren venir-se per aquí perquè allí hi havia molta misèria entonces en aquella època. Crec que estigueren 3 dies pel camí per vindre en un carro i una mula. Crec que estigueren 3 dies per vindre aquí. Mos quedàrem ahí en la finca que se dia la Mansierra, i darrere de lo que era lo que diuen l'Osnar. Allà hi ha una torre, hauràs vist un edifici d'una torreta allí, però a la part de dalt allí mos quedàrem a viure allí, i allí estigueren. Bueno, diuen que van estar. Als 3 anys jo crec de vindre estar allí, ja és quan ha començat la guerra. Mon pare se llevaren a la guerra, i allí mos quedàrem a mare en 5 xiquets, saps? I els abuelos de mon pare que també estaven amb nosaltres. Mon pare estic passant molt temps, crec que dia ell per Sagunto, per a part de València, per ahí. Estigué de cocinero, en el temps de la guerra tinc sort que estava de cocinero. Estigué per Sagunto, sí. Difícil, perquè per menjar... Això que veiem en les pel·lícules a voltes, diu, no pot ser la calamitat que hi havia aquesta calamitat, hi havia misèria, se passava, nosaltres ja dic que passaren calamitats en la guerra, si mon pare no estava, ma mare en els 5 xiquets, pues menjaven el que podien, perquè tenien una cabra fent algo d'unes gatxes en farina de cibà, que la molia ella mateixa allí en unes pedres, la picava allò, i per endolçar-ho li posaven trossos de figa per endolçar-ho. I que allò sigui fins que mon pare vinga de la guerra. I quan vingué de la guerra, pues bueno, hi ha una època que ja, quizás, no me recordo jo, però que tingué que passar. Quan vingué de la guerra ella començà a treballar, s'anà a treballar al pantano, estava treballant en el pantano. I ja nosaltres, jo me recordo que jo en 7 anys i mon germà en 9 anys, que era 2 anys major que jo, anaven allà a l'estació que hi havia unes fent fil de cànem, havia uns... I anàvem allà a menar, allà se deia menar, allà fent l'estó. I deien, estaven... Home, guanyaven 4... Per què te digues, no te dic què. Guanyaven 4 pessetes cada uno a la setmana. I l'estació que està allà al costat, mon germà i jo replegaven un pot ple de colilles i ens donaven 2 pessetes per llevar-li 2 duros a ma mare, perquè així llevaven 2 duros a ma mare en allò. Se passa mal. La gent jove no, el que no és cert que no ho coneguen mai. Se passa mal, se passaren calamitats. Després ja, no sé per què, mon pare tenia un carro i una mula, estaven fent arena, nosaltres li fem l'arena, els meus germans, 2 germanes que eren majors, i mon germà i jo, fem una arena allí darrere del que diuen la finca d'Arnal, al costat del barranc de Jugalcoll. Allí hi havia uns clos d'arena i ell la llevava uns xalets que estaven construint allí. I en una ocasió, l'arena així no en veure fàcil, vas fent arena i vas creant una cova. I en una ocasió caigué la cova i em vaig quedar jo enterrat en la cova. Me vaig quedar jo enterrat en la cova. De milagre no que me sacaren, perquè pareix que hi havia un tio meu allí, un tio aquell començant un pico, no, que tal, i al final me sacaren, i clar, me sacaren completament bombat, i me tiraren, per allà al costat passava la sèquia salà que diuen antes, que tu no la coneixeràs tampoc, diuen la sèquia salà, la sèquia del pantano que entrava a l'aigua dins, i me tiraren dins de la sèquia i me vaig espafilar. I bueno, així anar passant.
Després ja treballava en una fàbrica, els meus germans treballaven en una fàbrica, jo també me'n vaig vindre a una fàbrica. Mon germà anava de pastor per allí en uno i jo a una fàbrica, aquí una fàbrica d'espardenyes. Vaig tindre molta sort perquè en la fàbrica aquesta d'espardenyes, no sé què el dueño perquè jo tindria 8 anys o per ahí. Se veu que li xocava el xiquet, i l'única feina que feia era anar-li a portar l'esmorzar pel matí, el desayuno a sa casa, i després llevar una olleta, que me donava una olleta a llevar, i per les panes a posar el berenar. I ahí vaig estar, hasta que després, no t'ho dic, després vaig estar treballant en els obrers una temporada, després ja en el camp, el que se treballava entonces en el camp. Entonces en el camp era molt diferent avui en dia. Entonces treballaven de sol a sol.